canvi, jo continuo a parlar de candidats i de tres poemes. No us preocupeu que dos són dos incorporemes. Sí, que són uns infants. Temps verbals. Present. Passat. I futur. Bueno, una cosa que sempre que... El simple fet d'estar bé patint, però en circumstàncies com aquestes encara patint més. No diré quines són les circumstàncies perquè ja les sabem tots i tot el dia estem parlant, estem dormint, estem menjant i per això a vegades... Bueno, cançó del petó fred, la sabeu? Sí. Petit petó, home, si dones el calés. Cançó del petó fred. Patint. Petant, petó. Patint i fent patir. I per acabar, aquesta hora és una hora una mica especial per a mi perquè ja em comença el rellotge per la de menjar. I com que la poesia, l'art, la creativitat i la gastronomia i la violència són transversals, i penso que ja comencem a pensar que farem per sopar, si passi algú després es vol animar. Hi ha un restaurant que es diu Restaurant Ardor Guerrero. Carta. Entrants. Desgavells de Corea. Amanida de pany d'Algèria. Carxofes del Kurdistan amb suaus tocs d'exili. Guantànamo tropical. Sopa freda i no la carn. Segons plats. Sopa calenta fonamentalista, llenties cuites amb intransigència, suquet de tortura i violacions, sucarrim de Vietnam al Nepal, faves iraneses amb mala llet, Afganistan amb nata russa o americana, castanyes al Congo colonial amb un lleuger toc francès, sang, fetge i mandongo i botifarra de pagès. Càrnica d'eta i tomàquet espanyol. Qui no riu és perquè no vol. Ruanda, Tutsi, Hutu, Massacre, Fondue. Txetxènia, Mister Rus. Saltejat de xampinyons al Perejil. Nagasaki amb les seves radiacions. I per postres, soufflé suïcida a la Palestina. Galetes militars d'Israel amb mur inclòs. Nens esbudellats sense sentit. Carquinyolis punitxet. Pinotxet a la crema del desaparegut. Garbuix de torres bessones a la xocolata cremant. Genets de tonja al bany Maria. Mus de sabre i xatila al cuit de Xeroni. Milosevic i Hitler garrapinyats. Seductarmes invisibles de destrucció. Mas, Iba. Café irlandès, Ira. Biclós del dictador, de la Corita, del 36. I n'hi entra un punyat que serà reserva 155.